Una sesión para blanquejar las dents por 30 euros o una máquina antiedat de lloguer. Son algunas de las fórmulas presentadas al Saló Cosmo Belleza para facilitar la compra de nuevos productos a los profesionales de la cosmética más afectados por la crisis. Poner esta máquina en un sistema de alquiler en lugar de venta es una manera de combatir esa crisis porque no requiere una gran inversión inicial por parte de la esteticista. El negoci dels cosmètics en el conjunt d'Espanya suposa una facturació de 7 milions d'euros i Catalunya en lidera les exportacions. Per això és un gran reclam per a les empreses internacionals. Tenim un 17% menys d'expositors. Estem més afectats per la disminució dels expositors espanyols i, en canvi, els expositors internacionals s'han incrementat. Aquests productes pertanyen a una casa francesa, ja que les marques internacionals han estat les úniques en augmentar en la 19a edició de la Fira Cosmo Belleza, atrets per la gran demanda que hi ha aquí. Espanya és el quart consumidor de productes de bellesa a Europa.